Benvinguts a l'Estany. Com podeu veure, és un poble on predomina el color verd, i no podia ser d'una altra manera. Tota la vegetació beu de l'aigua de l'estany. Mireu, l'estany. Em sap greu, crec que hi ha hagut algun error. Aquí teniu l'estany. Vale, ara sí. L'estany? Ostres, potser m'he confós d'episodi. Perdoneu que sou d'aquí. Sí, per què? És que no trobo l'estany. És això l'estany, és tot. Però el guió diu que el nom de l'estany el teniu perquè hi havia un estany. Sí, però ara ja no hi és. Oi, saps què? Ja us ho explicarem perquè veig que aneu molt perduts. Efectivament, fa més de 500 anys que hi havia un estany que dona nom al poble. Però doncs el 1734, des del monestir es va decidir fer una mina per dissecar l'estany a fi de millorar els conreus i de treure les epidèmies dels mosquits. Aquesta foto d'aquí està molt bé perquè ens indica on estava situat l'antic estany. I el primer estany que surt era d'una extensió petita i profund. I de la mateixa manera que va sortir de forma natural, es va cobrir mitjançant sediments i vegetació i va desaparèixer. Al cap de 2.000 anys aproximadament, en surt un altre estany. De forma natural, torna a fer el mateix procés. Sediments, vegetació, fins que surt l'estany. Això és una mostra del poder que tenia el monestir. Avui en dia, aquest patrimoni és molt interessant de poder-lo visitar. L'aigua pren molt de protagonisme en el nostre municipi. Per això podeu fer la ruta de les fonts i recórrer un paisatge inspirador. L'estany ha inspirat a molts pintors. De fet, actualment n'hi viuen 7. Som 7 pintors i molt inspirats. Aquí ara doncs, hi ha una mostra que exposa la Marina Verdalet, que aquí, a la sala polivalent, la Casa de Cultura, doncs hi hem anat exposant tots els pintors. Al voltant del poble hi trobareu quadros exposats d'aquests pintors. Potser no hi ha cap estany. Però a l'estany hi ha tanta cosa per visitar que potser no us farà falta. Benvinguts a l'estany i benvinguts al Moianès.